Arranca el partit, ahí fica la pilota en funcionament, dirige el desmarc ahí entre línies, el jugador Cristian del conjunt visitant, cuidado la pilota que va a l'esquena, no arriba Boronat, cuidado que la pilota se queda Bonillo dins de l'àrea, la puntereta, Vicent que acaba de salvar, va a colpejar en camp esquerre, el baló que se n'ix per molt poquet fora. Ahí está Carles Marco per a que centre Abraham Peleteiro, el centre bueníssim, el despeje de cap de Lozal i cau en la dreta, Santos les mans de Kendra. Allà va, torna a tancar-se molt, el remat de cap d'Ortega li pega al defensa de l'Alzira que tenia les mans totalment plegades al costat del cos. El baló per a Jorge Ruiz que la deixa per a Santo, vamos Santo que té bon xut ahí, xuta Santo, fora alt. Està segur perquè l'ha vist jo. Però cuidado la errada de la defensa de l'Alzira, el baló, el xut desviat de Pauner. Santo la deixa al mig del camp per a Cristian apoyant-se en banda, vamos Traver, allà banda el Gemesí, Carles Marco que li ofereix la carrera, ahí la té, la centrada, Kendra, no, el tanque, la traupa que fora, li cau a Santo, vinga aquí que és bona, la deixa, torna a deixar-la per a Jorge Ruiz que fa una centrada que fica a la cama al defensor i el baló a córner. En el recuperació però el rebot favoreix a Borja Pérez, cuidao, Borja Pérez acomoda la pilota a l'esquerra, se cau el defensor de l'Alzira, li cau el baló a Bonillo la fica a les mans de Vicent Dolce. Arranca la segona part, el baló va per a Just alça el cap, s'apoyarà en Borja Boronat, ahí està Boronat a la dreta per a que Abraham Peleteiro torna a deixar-li-la per a Borja per a Just. Va jugant l'Alzira en camp del recanvios, el baló per a Richard torna a encarar a Cristian, se'n va Richard d'ell, continua Richard, deixa de cara per a que la toiga ara de nou Cristian, l'Alzira jugant en curtet, de nou Cristian, ahí està la frontal de l'àrea, Cristian se'n va en una bicicleta, a veure si pot recuperar-la, perd l'Alzira en atac, però la torna a tindre, bona la pressió ahí davant per a recuperar ràpid el baló que va per a Boronat que la du a la banda dreta, Carles Marco i el dobla, Abraham Peleteiro, el baló per a Abraham Peleteiro, allà va Abraham, fa una bicicleta, prepara la sentada a l'àrea, la talla Ortega, li cau a Rigo, en el retall el baló per al tanque que ve, associant-se en Richard, la rosca, li torna a pegar a un defensor, el baló en el rebot per a Boronat, que torna a ficar-la en banda, per a que siga la centrada de Abraham Peleteiro, torna el baló ahí a l'àrea, tanque, gol! Monstruo de les galletes, gol, de la Unió Esportiva Alzira, el primer del partit, el marca Raúl Gómez, el tanque des de la Canal de Navarrés, per a de cap aconseguir el primer per al conjunt blaugrana, quan apenes juguem 9 minuts de la segona part. Allà va Traver, colpeja directe, fora. Allà va en cama dreta, és Richard, colpeja, busca el punt de penal. Gol! De Gómez per a l'Alzira. És un llançament perfecte per a un jugador de cama esquerra, Guillem colpeja, Vicent en el despeje per al conjunt blaugrana. Bueno, deixa vessant en empacallat, dime els resultats. Sí, no, te vaig dir els partits que li venen a l'Alzira ara, que li ve el Roda, el Xove Espanyol i l'Atleti Saguntino. Final.